Hola, sóc en Marc Joan de la Biblioteca Esteve Pausí de Barberà del Vallès i avui us explicaré un conte en coses que he trobat per casa. El gat amb botes de Charles Perrault, le chaboter de Charles Perrault. Ara fa molt de temps, ben a prop d'aquí, vivia un moliner amb els seus 3 fills. Era pobre, però honrat i treballador, i molt, molt vell. Tan vell que ja li avorria celebrar els aniversaris. Un dia, mentre treballava al molí, va sentir que alguna cosa dins seu no rotllava. De seguida va fer avisar els seus fills. Ai, fillet, crec que estic vell i malalt. No em queda molt de temps, així que he decidit repartir el que tinc entre vosaltres. A tu, fill, com ets el gran, et deixaré el molí perquè puguis guanyar la vida. Gràcies, pare. A tu, ai, tu, filla, com ets la mitjana, et dono el meu cavall perquè puguis voltar i veure món. Gràcies, pare. I amb això, crec que ja puc descansar. Però, pare, a mi no m'heu donat res. Ai, sí, l'ha dotat. A veure, fillet, doncs tu, com que ets el petit, et dono... Ai, a veure que li podria donar jo aquest ara perquè no se m'enfadi. A veure... Ah, sí, el gat, et dono el gat. I dit això, moro. I dit això, va morir. Els fills, tot i la tristesa de veure morir el pare, van estar satisfets del repartiment. Tots menys l'adoptat, vull dir el petit. El petit es lamentava de la mala sort que havia tingut en el repartiment. I ara què he de fer? Els meus germans podran treballar i faran fortuna, però jo no tinc més que un gat. Un gat? Què fa un gat? Només dormir i llepar-se el cul durant tot el dia. Ai, no tan sols no m'ha donat res de valor, sinó que més he de cuidar d'un gat. Un gat, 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 un gat. Tant es va queixar el fill del moliner que al final el gat, cansat d'escoltar-lo, va dir: Voleu fer el favor de callar? Ah, has parlat? Quin remei? Era l'única forma de fer-vos callar, amo. Miau. Tinc un gat que parla. Més aviat ja tinc un amo que miau, es queixa. Però no us preocupeu, amo, us seré més valuós del que penseu. Sí? I com? Doneu-me unes botes, un sac i... us ho demostraré. El fill del moliner no se l'acabava de creure, però com sabia que era un gat molt llest, li va donar el que demanava. El gat, amb les botes ben cordades, va anar a un prat i va omplir de pastanagues el sac. Llavors es va fer el mort al costat d'ell. Immediatament va caure un conill dins el sac. El gat el va lligar i va anar a buscar el castell més proper. Quan els soldats van veure que venia un gat amb botes que parlava, el van deixar passar fins a la reina, perquè era una cosa que la reina de ben segur voldria veure. Miau! Bon dia, majestat. Us porto en nom del meu amo a aquest conill. Moltes gràcies, senyor gat que du botes. I qui és el vostre amo? Oh, majestat, el meu amo és algú molt important, miau, i molt ric. És el marquès de Carabàs. Òbviament, tot això era mentida. L'amo del gat amb botes continuava sent un pobre fill de moliner. Però el gat tenia un pla i per això estava enganyant a la reina. Doncs doneu-li les gràcies al senyor marquès de Carabàs de part meva. A l'endemà, el gat va caçar un ànec i va anar a oferir-se'l a la reina. I al dia següent, un ocell. I a l'altre, un dinosaure. Un dinosaure? Sí, un dinosaure. Els dies passaven i el gat va continuar duent tot el que caçava a la reina de part del seu amo, de qui deia que era el marquès de Carabàs. Cosa que no era veritat. La reina va començar a pensar que el marquès devia ser algú molt ric i generós. Per aquesta raó, la següent vegada que el va visitar el gat, li va dir: Gat, tu que dus botes, he decidit conèixer el teu amo, així que digue-li que demà el visitaré amb la meva filla, la princesa Poma. Miau! Majestat, quina notícia tan bona.
Però per fer-ho necessito saber on viu el teu amo. A veure, gat, digue'm, on està el castell del marquès de Carabàs? Oh, no, és ben fàcil de trobar-lo. Només heu de seguir el camí que voreix el riu fins a travessar un turó, llavors el veureu. I ara, majestat, amb el seu permís, marxo a avisar el meu amo. El dia següent, mentre la reina i la princesa Poma pujaven en una carrossa per anar a veure el marquès, el gat va dur el seu amo vora del riu. No li va voler dir què feien allà. Només quan va veure que s'apropava la carrossa de la reina, va demanar-li que es traiés la roba i es llancés dins del riu. Al riu, amo, o li clau les urpes al cul! I el fill del moliner, que no volia patir mal, va obeir el gat. I quan passava la carrossa, el gat va començar a cridar. Oh, socors! Miau, auxili! El meu amo, el marquès de Carabàs, s'ofega! Sisplau, ajudeu-me! Al veure'l, la reina va ordenar als seus soldats que el salvessin i el gat va aprofitar per explicar-li que uns lladres li havien robat la roba al marquès i després l'havien llançat al riu. No es parli més, senyor marquès de Carabàs. Vostè ha estat tan generós amb mi que ara seré jo qui li faré un regal. Que li portin roba a la patata. Tan bona era la roba que li van portar com ella bossada, ara el fill del moliner resultava d'allò més elegant. Tant que la princesa Poma va aixecar la vista del mòbil per primer cop en setmanes i al veure'l va demanar a la seva mare que el fes pujar a la carrossa amb ells. Que fort, estic flipant d'haver-lo conegut, senyor marquès de Carabàs. I ara, a més, veurem el seu castell, que fort. Castell? Quin castell? El seu amo. És ben a prop, no patiu. Jo m'avançaré pel camí per guiar la carrossa. El gat va començar a córrer pel camí en direcció a un castell molt luxós que es veia a l'horitzó i del que havia sentit dir que era la casa d'un ogre tropical molt terrible. El gat amb botes tenia pensat un pla per prendre-li a l'ogre al castell. Així, quan corrent va veure uns camperols que estaven segant, es va aturar i els va dir: Miau! Vosaltres, camperols, deixeu de treballar i escolteu el gat amb botes. Si dieu que aquestes terres que esteu segant són del senyor marquès de Carabàs, us ben prometo que us desempallegaré de l'ogre. Els camperols, que odiaven amb totes les seves forces a l'ogre, van fer cas al gat. Quan la carrossa es va parar i la reina els hi va preguntar de qui eren aquelles terres que segaven, van contestar que del marquès de Carabàs. La carrossa va continuar el viatge i la reina es va creuar amb uns altres camperols que també van dir que aquelles eren les terres del marquès de Carabàs. I amb uns altres, i uns altres. La reina no es podia creure que el marquès, de qui mai havia sentit parlar, pogués tenir tantes terres i tanta gent. I mentre la reina preguntava i repreguntava, el gat va arribar al castell amb un pla per enganyar l'ogre. Ogre! Ogre! Ogre, que tens un castell! Surt i dona la cara! Qui em desperta de la migdiada? Jo! Què? Un gat? Un maleït gat? Doncs et penso menjar per haver-me despertat. Ei, frena, ogre tropical. Veuràs, sé dues coses de tu. Una, que t'agrada jugar, i l'altra que ets capaç de convertir-te en qualsevol cosa. Oh, així és! Doncs et proposo un joc. Si encerto una cosa en la que no pots convertir, em deixaràs en vida. Impossible! No hi ha res en el que no em pugui convertir. Miau, això ja ho veurem. D'acord, però només tindràs 3 oportunitats. I si falles, et menjaré. Està bé. A veure, deixa'm pensar. Ah, sí, doncs ben segur que no pots transformar-te en una cosa grossa com un lluitador de sumo. Només et queden 2 oportunitats. Clar, un lluitador de sumo era fàcil, però segur que no pots transformar en un gat com jo. Gat, ja només tens una oportunitat.
Agre, convertir-se en coses grans i perfectes com un gat és fàcil, però segur que no ho tens tan fàcil per convertir-te en un animal més, diguem, petit, com, diguem, un ratolí. Ah, no? Doncs mira! I ara prepara't que et menjaré. No, més aviat em menjaré jo a tu, tros de ruc. No veus que el gat amb botes t'ha enganyat? Miau! I és que abans que es pogués tornar a transformar, el gat va atrapar l'ogre convertit en ratolí i se'l va menjar. Així, quan la reina, la princesa i el marquès van arribar al castell, no hi havia rastre de cap ogre, i el gat va poder dir que estaven dins del castell del marquès de Carabàs. La reina va quedar fascinada, i la princesa, que durant tot el viatge no havia deixat de riure amb el fill del moliner, ara convertit en marquès, va proposar-li de casar-se. Oh, senyor marquès de Carabàs, que us voldríeu casar amb mi, sisplau, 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 sisplau. Oh, princesa, i tant que em casaria amb vos, però em temo que no podem. Ai, quina desgràcia, però va que no. Perquè som de classes diferents. Vos, princesa, sou una poma. I jo tan sols sóc una patata, de les de sac de 3 quilos. Amo! Carallot, no sabeu que en francès a les patates els hi diuen pomes de terra? Així que, en certa manera, vos també sou una poma. Ai, que guai. Així ens podrem casar. Que fort, que guai, que guai. Ai, fes-me un petó monxerí. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat amb botes, que aquest conte s'ha acabat. I ara, si vols, el pots explicar tu i coses que trobis per casa.